BIM et sona? És una metodologia de treball en el procés de disseny, construcció i explotació d'un edifici. Permet compartir la informació entre tots els agents que intervenen. La Universitat Politècnica de València ha acollit el 4è Congrés Internacional EUBIM sobre aquest procés de gestió de dades d'un edifici en construcció. S'està implantant a poc en tots els països i serà obligatori per a tots aquells projectes finançats amb fons públics. Lo que queremos es precisamente dar a conocer esta metodología a nuestros alumnos, a los profesionales y a la sociedad en general de los beneficios que tiene y de la importancia que tiene el empezar a conocerlo cuanto antes. La UPB es la primera universidad española que impartís docencia sobre la metodología BIM. L'any 2007, un grup de professors de la Politècnica i professionals del grup d'usuaris Revit de València van decidir que era important formar els estudiants en aquest nou procés de gestió. Fuimos la primera universidad pública española en estar acreditada en formación BIM y ahora ya por fin lo tenemos integrado dentro del grado en arquitectura técnica y dentro del máster oficial que tenemos, máster en edificación. El Congrés Internacional ha sigut una trobada clau per aprofundir en allò que molt pronte serà l'eina de treball de tots els professionals del sector de la construcció. Bueno, tienen los alumnos que conocer de primera mano cuáles son las soluciones actualmente líderes en el mercado. Yo creo que a través de este tipo de eventos pueden conseguir perfectamente una idea de cuáles son los que están mejor posicionados. BIM a la universitat, disseny i construcció i experiències reals en diferents països han sigut els temes centrals del Congrés, que s'ha completat amb tallers i demostracions.